El passat dissabte va tindre lloc la mostra de l'Associació Cultural L'Aljama de Bétera. L'acte va estar conduït i presentat per Siona Ricart. Aquesta nit ens acompanyarà d'una manera molt especial, amb les seues expressions fruit de la seva experiència. El grup Alcartasuna Dansa Taldea de Bermeo era la formació encarregada d'obrir l'esdeveniment, mostrant la gran varietat de la cultura popular i tradicional del País Basc. Seguidament, era el torn de l'Aljama de Bétera, que acompanyats de la gran veu de Marieta van realitzar una actuació espectacular. Aquesta edició va ser molt especial perquè la recaptació de les entrades va anar destinada a la Fundació Vicente Ferrer, celebrant també el 50 aniversari d'aquesta fundació.